Fa un parell de setmanes que l'Ajuntament presentava la programació del Dia de la Dona i la resposta no s'ha fet esperar. Més de 900 persones s'han interessat per alguns dels cursos que s'ofereixen dins el conjunt d'activitats. 950 persones s'han apuntat als tallers i les activitats que anem a fer el 2013. Això es va fer l'any passat en un any. En un any, una setmana, la gent està vinent, ha tingut, diguem, ha rebut un interès que estem abrumats. I vull dir també que la gent que no s'ha no pogut apuntar, no ha pogut vindre, que encara se pot apuntar, encara que tinguem aquesta quantitat de gent que, que anem a organitzar, no? I no hi ha ningú problema que vinga més. El que vulguem és que triplicar. Com en la passada edició, s'ha decidit que la programació del Dia de la Dona no se centra en el 8 de març, sinó que repartisca al llarg de l'any. Es faran una vintena de cursos i tallers. Cuina, informàtica, maquillatge o billuteria formen part d'esta oferta que inclourà, a més, moltes novetats. A tot això se sumen excursions, exposicions i el concert del Dia de la Dona. Els primers tallers han començat i estaran en marxa fins a novembre. Per apuntar-se cal demanar informació a la Biblioteca Municipal.